Enmig de la crisi generada per la complexitat de la pandèmia de la Covid-19, l'escola i els seus professionals hem de fer front a un horitzó inestable que cada dia genera noves contradiccions, dubtes i reptes. Quan ja estem a les portes del final de curs, hem de donar respostes a 3 qüestions immediates i urgents. La primera, si l'alumnat ha de passar del confinament a una realitat sense escola fins al mes de setembre. La segona, si té sentit obrir l'escola ara només per a alguns cicles, per a alguns alumnes i en quines condicions l'hem d'obrir aquesta escola. Justament avui això ho tenim sobre la taula, ja heu vist la compareixença del conseller, tal com hem dit abans segurament sortirà. I la tercera qüestió és amb quins paràmetres hem de començar a planificar l'escola del curs vinent. Aquestes 3 qüestions són totes importants pel que fa al desenvolupament socioemocional dels infants i adolescents. Si bé, segurament, la tercera d'aquestes 3 preguntes és la de més envergadura. En Jaume Funes ens planteja una profunda reflexió sobre què vol dir fer de mestre i per què serveix l'escola. Com s'articulen aquests 2 conceptes en el marc de la necessitat de garantir la seguretat sanitària en el context de la Covid-19. Es pregunta quines respostes donaran les institucions per pal·liar els efectes de la pandèmia a l'educació, si els protocols tindran en compte el desenvolupament socioemocional de l'alumnat. Hem de redefinir si el fet educatiu, en funció de l'exigència dels protocols sanitaris i les pautes epidemiològiques, com podem fer que garantir la salut sigui compatible amb el desenvolupament de la vida? Que tots els nostres esforços per dur a terme l'asèpsia no deshumanitzin la nostra societat? Hem de fer perillar el desenvolupament global i integral de la persona posant en quarantena les relacions interpersonals? Per protegir la vida passarem a no viure? Jo crec que això són tot qüestions que ben segur que estan en el pensament d'en Jaume. El virus no ha de suposar la fi de l'escola. No podem renunciar al marc que possibilita i garanteix la igualtat d'oportunitats per tots i tots els infants. En definitiva, em sembla a mi que en Jaume reflexiona sobre la dimensió col·lectiva de l'aprenentatge. Ens condueix a pensar sobre quina és l'essència del fet educatiu, sobre els models d'escola, sobre quins espais poden ser adients o no per l'aprenentatge i per què, sobre quines eines, digitals o no, poden ser les adequades o no i si aquestes ens han de servir per repetir tot allò que fem o hem fet malament. Hem de repensar la relació i els usos de les tecnologies, igual com ens hem de replantejar allò de la competència digital. El pensament d'en Jaume Funes ens aboca a plantejar-nos algun miratge, com ara si realment era possible l'aprenentatge sense mestres. En Jaume ens diu, i són paraules textuals, sabíem que aprendre no és un simple procés racional, que els nois i noies aprenen quan estan presents les motivacions, les emocions, els efectes. Per tant, ens hem de preguntar on està la confluència entre l'assignatura, el coneixement i l'aprenentatge i l'equilibri emocional. Entre totes i tots hauríem de vetllar, segurament, perquè la nova normalitat no impliqui un aprofundiment de les desigualtats que provocaria una escletxa social encara més divisòria de la que ja hem patit fins ara. I no voldria acabar sense dir-vos que des de la Federació d'Educació de Comissions estem molt agraïts en Jaume per la seva disponibilitat i la seva participació en actes proposats des del sindicat. Aquesta proposta, pensada i dissenyada conjuntament amb l'editorial EUMO i la col·laboració de la Universitat de Vic, neix de la inquietud de comissions per reflexionar i debatre temes que van més enllà de l'estrictament laboral. Necessitem reflexionar, compartir, pensar i debatre sobre el paper de l'educació en el nostre món, en l'ara i aquí, i volem contribuir a que aquestes reflexions ens ajudin a avançar cap a una escola millor, que permeti també millorar les condicions de la vida de la societat. Per tant, agrair de nou a en Jaume Funes les seves reflexions i us convidem a participar activament en el debat. Moltes gràcies des de Comissions d'Educació per la vostra participació.
Moltes gràcies, Glòria. Doncs va, Jaume, ja pots engegar. Ja puc engegar. Bona tarda. Gràcies que tingueu ganes, especialment els que esteu desconfinades, d'escoltar una persona parlant amb interacció mínima, perquè tampoc podem entrar a discutir cara a cara o comentar cara a cara en lloc d'estar a no sé quina plaça de Vic o altres llocs prenent el sol. Jo faré un rotllo mínimament per provocar les idees i després a veure com interactuem. És complexa perquè aquest llibre s'escriu per dir, a veure, tenim uns mestres perplexes que estan fins al gorro de tanta innovació educativa, que cada dia els acaben venent alguna novetat, que cada dia diuen s'ha d'aprendre, s'ha d'ensenyar no sé què, que només li faltava ja la neurociència per dir finalment és qüestió de neurones, i que estaven enmig d'aquest cacau, i com dimonis se sorgeix aquesta professió. Enmig d'aquesta història, a més de pares i mares que no matriculen infants a l'escola, sinó que compren màrqueting de bons processos d'aprenentatge. Que s'havia instaurat la idea de dir quina és la bona escola, aquella que m'acaba venent no se sap quina manera d'ensenyar a aprendre, i reapareixia Montessori, però quasi ben bé com una decoració de la renovació. Enmig d'aquest cacao, molts col·legues, profes, mestres de tota mena, jo m'estimo més parlar de mestres en general, de persona que educa mitjançant processos d'aprenentatge, apareixia també la idea de dir, ara vindrà un altre teòric i ens dirà què s'ha de fer i no s'ha de fer. Entonces vaig dir, quan discutien o comentaven amb la Montse allà a l'inici del projecte del llibre, quines són les grans qüestions de l'educació que no pot deixar de fer-se cap persona que es dediqui a aquest ofici? Quines són les preguntes que li haurem de plantejar a l'alumne quan tingui el títol i li digui, mira, això que has après a la universitat no serveix de res. En la pràctica has d'acabar venint a una aula i ara, quan entres per la porta, què esperaran de tu? Aquest plantejament sobre el llibre s'acaba convertint, m'hem xerrat molt, l'hem convertit, sortosament fins i tot el llibre s'ha venut, cosa que a vegades és raro, i fins i tot s'acaba fent una segona reedició o una segona reimpressió. Però enmig d'aquesta història apareix la crisi de la pandèmia en la qual estem. I posa potes a l'aire tot, i les preguntes sembla que ja no són les mateixes, en realitat són les mateixes, però en unes altres coordenades. El llibre té diverses parts, però bàsicament hi ha una part destinada a l'ofici, que vol dir fer de mestre. En realitat, no sé si em veieu. Em veieu? Sí. Sí. No, és que s'ha tallat pel mig la imatge meva i pensava que no hi hagués alguna interferència. Però com us deia, a l'ofici, continuant sent l'ofici, no se sap per què servia per molta gent. I com bé recordaven les editores, la Gemma o la Montse, de cop i volta molts pares han descobert que tenien criatures i que sortosament existia un espai que es deia l'escola, a la qual podien col·locar cada una d'aquestes criatures i començaven els pares més sensibles dient veritablement quantes coses fan allà que no sé fer jo. Altres pares no tan sensibles deien i qui aguanta tantes hores aquestes criatures insuportables? Enmig d'aquesta, per tant, quin és l'ofici de mestre en l'actualitat? I aquests dies que ha tocat escriure molt i parlar molt sobre si obríem les escoles, com les obríem, sempre ha aparegut algun profe rebotat o algun professional rebotat que deia, a veure, a més d'ensenyar, has d'acompanyar i fer feliços i estar per les alumnes, però jo no he fet oposicions per això. Què vens amb aquestes històries? Ha aparegut aquesta resistència de dir i ara què més en demaneu? Observeu que la instrucció aquesta que ha presentat el conseller avui està plena contínuament de frases que diu no demanarem als mestres que facin doble jornada. És com dient, us demanem que feu això, però no tindreu que treballar més hores. És allò, entra en discussió. I per a què serveix? Imaginem l'escola. Si l'escola només servia per aguantar criatures i hem tingut capacitat d'aguantar-les, doncs no cal que tinguem l'escola, o en tot cas hem de reobrir l'escola a pàrquing. Per què ha de servir l'escola? I ja no diré el coneixement de les criatures, l'observació, la mirada, la reflexió sobre per què has de conèixer els alumnes. Aquests dies realment hi ha escoles meravelloses i mestres meravellosos
que des del primer dia han estat fent un seguiment intensiu, personalitzat de cada infant. Però d'altres, algunes escoles de cop i volta han descobert que el seu alumnat no tenia ordinador i que com que no tenia ordinador no podien continuar fent classe. Doncs sí que sabien moltes coses del seu alumnat. On estava el coneixement? Per tant, el llibre, abans i ara, continua sent per a què serveix fer de mestre, què dimonis és l'escola i si necessitem tenir escola o no. I, en tot cas, hem de conèixer l'alumnat, hem de conèixer les famílies. Suposo i espero que de les poques coses que... Espero que quedin moltes, però de les poques coses que m'agradaria que no es perdessin d'aquesta experiència que hem tingut junts és que no es pot fer escola sense tenir en compte les famílies. Que després de tants anys d'intentar que les famílies no es col·loquessin dintre, cada llei limitava l'entrada de les famílies, de tantes famílies desconnectades que delegaven a l'escola. Per tant, us estava dient, espero que com a mínim quedi que els pares no poden passar de saber què es fa a l'escola i que les escoles no poden passar de saber com és la vida dels infants que cada dia ens a l'escola. Que alguna fórmula de construir l'escola junts ens quedi. Tornant enrere, sobre l'ofici, no? Aquest fer de mestre. Bueno, ja hi ha intents, el llibre ho reflecteix. En realitat, molts dels informes de l'OCDE posen en crisi que tingui que existir un professional que té com a ofici saber com s'educa mitjançant l'aprenentatge. I entren més en la idea de youtubers varios o animadors varios que no tenen per què servir d'aquesta professió que es diu educar. I per tant, el llibre insisteix molt i diu, però què pinto jo en una aula quan entro una cada dia a la classe? Per a què serveix? I dintre de la síntesi del llibre, en el que abans, en tot cas, de ficar-me dintre, vull recordar que el llibre té una dedicatòria pretensiosa, però una dedicatòria especialment pensada, que és que el llibre està dedicat als companys i companyes que cada dia fan possible l'educació a les llars d'infants, les escoles o els instituts, malgrat els consellers i els ministres o les ministres, malgrat els programes de gran banca i les invasions de l'aula pel mercat. Gràcies per continuar educant, fent descobrir el plaer d'aprendre i el desig de conviure. Us recordo que més d'un alumne ha estat content que arribés la pandèmia perquè així no tenia que anar a l'escola. I que molts alumnes en aquest moment tenen unes ganes immenses de tornar a l'escola perquè ja no aguanten els seus pares. Per tant, que aquest cicle, en qualsevol cas, què feien aquests alumnes? Bé, doncs eren alumnes, nois i noies, que estaven al nostre costat, nosaltres al costat seu, per educar-los mitjançant aprenien. I aquest resum de què era fer de mestre, jo insisteix en alguna idea, una idea per mi, no sé si la més important, però una idea singular. En el llibre, un mestre és una persona que serveix per humanitzar. Que simplificant-lo molt, no és més que el que hem dit sempre. Cap infant, sense les oportunitats educatives que construeix una persona que es preocupa d'ell, ni evoluciona, ni millora, ni canvia, ni aprèn, ni esdevé persona. L'escola, com a compensadora de les desigualtats d'origen, és una escola que no només diu aquí així sabran més per aprendre més i poder trobar feina més fàcilment, sinó perquè si no tinguessin aquests estímuls no serien persones o serien unes persones molt mancades de grans característiques que humanisen la vida. No cal que sàpiguen literatura, però no poden ser persones amb un llenguatge empobrit. No cal que siguin persones exactament que dominen les matemàtiques, però no poden dir que l'opinió que es difon a qualsevol xarxa és igual que un anàlisi matemàtic de per què hi ha contaminació o per què hi ha contagi, etc. Per tant, el desenvolupament de cap infant és igual, sense una institució que anomenem escola i sense un ofici que diem fer de mestre. Aquests dies que reboten els col·legues, els companys, els debats que han tingut, per exemple, la Junta de Rosa Sensat a propòsit de l'educació infantil, a vegades es reboten perquè diuen que s'haurà d'obrir 0,3 per les mares que treballen, perquè com que no les poden tenir, després ve el govern i s'inventa una altra tonteria igual, que si no poden treballar els donarem una pagueta o alguns diners per compensar la feina que no tenim.
No, senyors, no és això. La garantia de que tot infant petit creix en condicions d'humanització digna és que té altres oportunitats que no són les de la seva família. I, per tant, en la mesura que no té, en la mesura que privem d'educació infantil, privem de relacions, de vivències, d'experiències de descobriment, de relació amb una senyora que està preocupada per tu. Això són experiències que humanitzen. I, per tant, no és, òbviament, l'escola no és un pàrquing, però és un lloc en què garantim aquestes oportunitats i possibilitats. Per tant, un mestre és una persona que humanitza, és una persona que connecta amb el saber, és una persona que ajuda a descobrir que abans hi ha hagut altra gent que havia pensat, és una persona que en qualsevol cas ajuda els alumnes a descobrir allò que van aprenent, és una persona que connecta allò que aprenen amb allò que estan vivint, etc. És una persona clau perquè tot infant se senti com a subjecte singular amb capacitat d'aprendre, capacitat de descobrir el món. El bon mestre és aquell que impedeix que un infant que ha entrat a l'escola amb unes immenses ganes de descobrir saber, perquè tots els infants arriben a l'escola amb unes grans ganes de descobrir, no surti mai com un adolescent fart d'empollar PDFs i que entremig hagi perdut cap tipus d'interès per continuar aprenent. Bueno, és un llarg debat sobre per a què serveix aquest ofici. He intentat donar respostes, no he fugit d'estudi, com es diria, he intentat donar les respostes que a mi em sembla, però crec que com a professional les hem de plantejar. I totes les sessions que hem fet amb estudiants de magisteri, que dirien abans, estudiants d'educació, dels graus d'educació, han estat aquestes. Atenció, quan vosaltres demà, i sortosament sembla que contractaran més profes, i si no sé com ens sortirem d'aquesta història, quan us contractin, recordeu que som subjectes claus en la vida de molts infants. De tal manera que quan surtin de l'escola la pregunta sempre serà la mateixa. Si no s'haguessin trobat amb mi, serien les mateixes persones? Perquè el balanç de l'escola és el balanç d'adults i iguals que han influït en les vides d'altres infants. L'altra qüestió està associada al tema de l'escola, que originàriament el debat del llibre era un debat associat al, com deia la Montserrat a l'inici, si la societat canvia, com ha de ser l'escola d'aquesta societat que va canviant. Hi ha una societat que canvia acceleradament i una institució escolar que té unes grans rèmores, uns grans llats per anar canviant sistemàticament i adaptant-se a una realitat canviant. Alguns canvis són claus. Per exemple, en aquest moment no té sentit parlar d'una escola sense parlar de diversitat. Això que comentàvem fa 20 anys sobre la diversitat a l'aula, o fa 30, avui en dia ja no té color comparat a allò, perquè hi ha diversitat social, diversitat d'origen, diversitats d'identitats, diversitats de convivències, diversitats de barri, una enorme diversitat a l'aula. De tal manera que una escola pot ser dues coses, o un mosaic de diversitats o un puzzle de diagnòstics. Algunes aules són un puzzle de diagnòstics. Tots tenen alguna etiqueta per identificar algun problema o alguna dificultat allà. Però no existeix aquesta escola. Per tant, aquell vell somni que sempre han tingut alguns col·legues de l'homogeneïtat, que moltes vegades s'ha traduït en l'escola la idea dels nivells i l'agrupació, perquè això ha desaparegut fa temps, no ha estat mai així, però és una escola d'un món canviant i divers. És l'escola de la barreja per sistema. I a més és l'escola de l'enorme desigualtat. Demà em toca començar a discutir un altre gran tema que suposo que ara ens cau a sobre ràpidament, que serà les vides infantils empobrides. La quantitat d'infants que ara hauran de tornar a viure en famílies econòmicament empobrides. I cal recordar que bona part dels adolescents actuals només han tingut que recessió, han viscut infàncies ja empobrides i ara els tocarà viure adolescències una altra vegada empobrides. I aquí apareix tot el debat de la segregació o no. Quins alumnes han d'estar o no. Quina és una classe ideal. Aquests dies el decret de matrícula, que no ha arribat encara, no? Però la matrícula
Vostès volen fer prevenció del coronavirus? Prohibeixin matricular a cap alumne que estigui a més d'1 quilòmetre de la classe. Perquè així serà una escola de barri que tindrà una població acotada i sabrem ben bé que respon al barri. Això és la veritable prevenció. Clar, si vostès fan una segregació, cadascú s'apunta en l'escola i que li cau millor, doncs ja no sé com ho arreglarem. O la mascareta servirà per prevenir o per identificar nous enemics. Com li dius a un xaval, a un infant o un adolescent, que li dius que ha de gestionar les relacions amb una proximitat que no és la dels metros, sinó que és una proximitat de la vivència, la mirada i l'abraçada quan sigui possible, com li dius, no, l'altre no és un perill. Perquè diràs, si em contagia, com no ha de ser un perill? Quan trigarem a identificar perill amb ètnia o amb dificultats o singularitat? Per tant, com és aquesta escola de la desigualtat? Però la gran variació, que no és l'única, ni molt menys, però el gran dilema que apareixia com a gran dificultat o diferència de l'escola és que l'escola és una societat digital, en xarxa, virtual. Al llibre hi ha una sèrie de capítols que diuen com ha de ser una escola digitalment crítica. Cal recordar que la setmana d'abans de que vingués la pandèmia, estàvem intentant prohibir l'smartphone a l'aula. I estàvem aquí, amb el dimoni col·locat en una pantalla. I ve la pandèmia i de cop i volta tothom està buscant pantalles. I de cop i volta diuen, no, és que al setembre això serà presencial i a distància. I un servidor diu, no, què vol dir a distància? Una escola que no educa digitalment no pot educar a distància digital. Si no feies tutoria i no feies tutoria per WhatsApp, ja em diràs tu ara com continues el de tutoria. Què vol dir utilitzar la xarxa? Home, utilitzar la xarxa no és utilitzar un PDF o una unitat didàctica que tu envies per la pantalla a l'alumne. No. És que l'alumne que tu tens a classe del sintagma nominal, per dir alguna cosa, o el pronom feble, que com la Gemma sap és la meva dèria, aquest de la pronom feble acaba de penjar una foto a Instagram abans d'entrar a classe. I què vol dir això? Sortosament, les habitacions dels adolescents no han tingut parets. Tenien portes, o sí, perquè no entrés la mare o el pare, però parets no. Estaven en un univers virtual. Què vol dir educar en un univers virtual? O que quan educaven per gestionar els riscos, què té a veure un preservatiu amb una mascareta, per exemple? O com gestionar un de dir, m'és igual si em contagia, però vull un petó de la noia que m'agrada. Com? Per tant, si alguna cosa espero, a més de les famílies, quedi és l'escola d'un món digital, d'un món virtual, no és l'escola que en un lloc ensenya d'una manera i en un altre lloc ensenya d'una altra. No, és una escola que està en les dimensions digitals. Sense negar, òbviament, i això és un altre debat que hem de fer en calma, en quina mesura l'escola també és el lloc de l'absència digital, en el sentit del recés, del lloc en el qual existeixen altres dimensions d'aprendre i de relació i de vivència que no són les digitals i, per tant, no té per què ser una continuació del món digital extern, però no pot ser aliena al món. A vegades l'escola serà un lloc per fer allò, abstinència digital, no? Per passar una setmana verda de no bytes. Segur, és possible perfectament, però dins d'una escola que s'ha situat en aquest món. Per molts ordenadors que pengem, si un no educa, ensenya en lògica digital i si l'alumne no té la lògica social, familiar, d'aprendre en el món digital, no servirà, no funcionarà. Tot adolescent, per pobre que sigui, és un expert en mòbil, segur, però tot adolescent, per definició, quan està empobrit, és quelcom que aprèn en la dimensió no digital, sinó la dimensió analògica, perquè la relació entre per què aprendre i no aprendre no està associada als usos de les tecnologies. La gran desigualtat continuarà sent les formes com són les tecnologies, etcètera. Tot aquest llibre, el capítol de l'escola, intenta dir, com ha de ser una escola que està en un món
complexa i canviant. I que les variables són moltes més. Aquest debat que a vegades hem tingut amb algunes de vosaltres. És més difícil educar avui que fa 30 anys? Doncs ni sí ni no, i tot el contrari, perquè cada moment té la seva complexitat educativa. I a vegades els que hem de recordar que educaven a les libretes Rubio i les escopetes retallades, suposo que tots sou una edat que recordeu que eren les libretes Rubio, aquelles de les tapes verdes i els problemes i el càlcul, no? Però allò era una manera d'educar i ara tenim un món, òbviament, en el que la motxilla en la qual entren a classe cada dia té tantes variables, com deia abans, la diversitat és molt més complexa. I la tercera part del llibre està associada a aquesta pregunta de fons, és i jo per què tinc que saber com és la vida del meu alumne? Avui toca el càlcul de la tangent, no em vinguis amb històries de saber què li està passant a ell. I és un recordatori de dir, a veure, veritablement aprèn tothom igual? Per què l'alumna meravellosa de cop i volta no fa cap tipus de problema bé? O per què aquest noi que fins ara no tenia ni punyeteres ganes d'aprendre a llegir, de cop i volta s'ha posat a llegir? Deu haver-hi alguna cosa que té a veure amb com som les persones que aprenen. I aquí ve tot el debat de dir què vol dir observar la vida de l'aula? Què vol dir observar la vida de cada alumne? Què ens ha passat aquests dies? Que aquestes escoles que tenien professionals que veritablement anotaven la vida dels seus infants no els hi ha costat res reconnectar amb el que estaven vivint. Mentre que aquelles escoles que només tenien anotacions a l'expedient sobre com era la família o si vivien en un lloc o un altre o si tenien una dificultat o una altra, no ha tingut gaires possibilitats de connectar. I els infants que s'havien observat en el sentit de aquesta senya es preocupa per mi, quan els hem trucat, han descobert que continua preocupant-se per mi. I aquells que no havien fet mai cap tipus d'aproximació, quan han trucat a veure si tenien ordenador per fer la unitat corresponent, més d'un adolescent haurà dit, i aquesta de què ve ara? Si no li importa la meva vida. Per tant, és tot un cant llibre a dir, bueno, i què s'ha d'observar? I com s'observa? Si alguna cosa m'agrada d'aquesta disposició que han fet ara, que no hi hagi més, òbviament, en el qual estic molt en desacord en algunes coses, però jo crec que és hora de no dedicar-se a dir el que no estàvem d'acord, sinó allò en el que val la pena que estiguem d'acord. Però si alguna cosa m'agrada d'aquesta nova directiva és que torna a encarregar, a recordar als companys mestres que el gran encàrrec ara és garantir que estan en relació per acompanyar, orientar i recol·locar en l'escola a cadascun dels seus alumnes, que hauran de tornar a conèixer, que hauran de saber què dimonis ha passat i on estan, i si tenen ganes de tornar o no a l'escola. Perquè al setembre tornaran amb ganes d'aprendre en la mesura que hagin comprovat que aquelles persones que intenten que continuï aprenent sabien molt de la seva vida i estaven interessats per la seva vida, no només per la fitxa que havien d'emplenar. Hi ha una altra part que està associada a la idea de dir, i de les famílies? Què hem de saber de les famílies? Hem de relacionar-nos o no amb les famílies? Aquí a la comarca d'Osona teniu, per exemple, un projecte interessant, que és el projecte Enxaneta. És un projecte de tutories d'alumnes i de famílies perquè les famílies aprenguin, descobreixin què és el que està aprenent el seu fill. I recordo una xerrada, em sembla que vaig fer per aquestes comarques vostres, que era una cosa així, jo titulava més o menys estic content. El meu pare sap fer deures. El meu pare no té ni idea de llegir, però sap fer deures perquè està al meu costat quan ha de descobrir què és de fer o què és el que em diu a l'escola. Per tant, haurem de reconstruir una altra relació que ja sabem que és enormement difícil, però que porta, i això és una part de les reflexions, porta a dir, a veure, en l'encàrrec del departament i en el temps de dedicació del departament ha d'estar clar que has de tenir temps
per trobar-me sistemàticament en cadascuna de les famílies, trobar-me sistemàticament, i això ha d'estar dins de l'encàrrec i dintre la dedicació. I trobar-me amb elles serà de dir, no, senyors, m'escolten. Li explicaré per què fem això o no. Recordeu abans de la pandèmia? És un efecte que descriu molt bé la Marta Comas en un altre llibre d'Eumo, Ocupes en l'escola, que descriu un efecte molt interessant de moltes d'aquestes famílies progres i innovadores que han renovat l'escola, però al final se l'han fet seva, però només de mares pijas, entre cometes. Les altres mares i pares que no entenien d'acabar aquesta escola van marxant de l'escola. Hem de poder explicar a cada família, tingui o no ganes d'escoltar-lo, per què ensenyen d'una manera o d'una altra. Perquè si no entenen allò que estem fent, difícilment podran ajudar les seves criatures. I ells hauran d'assumir que nosaltres eduquem d'una altra manera i nosaltres haurem d'assumir que no queda més remei que entendre les seves preocupacions en un món que per tots, per tothom, en aquest moment l'educació és complexa. En un món en què els paranys o les preocupacions sobre com s'educa en el món actual són compartits per molts pares i mares i per mestres. I el llibre acaba amb dues preguntes inevitables. I si no tinguessin escola, què? Què passaria? Que és una altra de les preguntes que ha reaparegut aquests dies. Si la podem tancar i no s'ha ensorrat el món, doncs deu ser que no és necessària. O potser no val la pena. Però quina escola? I està associada a una altra pregunta que què vol dir educació pública avui? Què vol dir educació pública? Perquè aquesta continuarà sent la gran pregunta. Què vol dir garantir el dret de tots els infants i adolescents a ser educats? I com l'escola és el lloc per alliberar-se de les famílies, sí? Per tenir altres finestres obertes al món. Això a vegades la gent que s'enfada, però l'exemple és molt simple. Vostè no estaria d'acord en que un xaval que viu en una família integrista, islàmica o de l'Opus, és igual, una família integrista que només li ensenya el món per un forat, no estaria d'acord en que el nen té el dret a que algú li ajudi a descobrir-lo d'una altra manera? Doncs l'escola és això. L'escola, tots aquests debats, alguns dels rotllos o no de l'adoctrinament que tenien abans d'entrar en aquesta història, l'escola no pot ser més que el lloc en el qual s'ensenya a pensar i en el qual s'educa per aprendre a pensar. I és el lloc en el qual ajudem a trobar les respostes, però que no donem respostes. El mestre li dona les seves en la mesura que l'infant necessita saber què pensa la seva senyo, però no és un lloc en el qual adoctrinem. Però és un lloc que el vacunem contra qualsevol adoctrinament. Dient, no, senyors, això aquí no entra. La discussió no és quina religió s'ensenya, no, la discussió és que no hi ha religió. I la discussió és, l'escola és el lloc per aprendre a conviure. I la discussió, tornarem al debat sobre la segregació, la discussió és una bona escola és aquella en la que hi caben totes les diversitats d'un barri. I no és una bona escola aquella que preselecciona la població a la qual ha d'atendre. Bueno, són no sé quants desenes de preguntes que al llibre crec que he donat resposta a totes, però, en fi, quan trobeu alguna pregunta que no té resposta, m'ho feu arribar i per la tercera edició ja ho corregiré. En qualsevol cas, gràcies per escoltar-me i intentem parlar del que vosaltres esteu dient. Gràcies.